som el capità Fitzroy. Hola. El capità d'aquest vaixell tan guapo, el Beagle. I fa molt d'anys no tenim gaire informació sobre la Terra. Els mapes no eren gaire bons. Llavors, nosaltres, per solucionar-ho, varen sortir d'expedició des d'Inglaterra, fent la volta al món durant 5 anys. Al passeig marítim de Palma hem trobat aquest vaixell i aquest personatge tan peculiars. Hi viu un naturalista, en Charles Darwin. I ara, perquè conegueu millor la seva obra, vos convido que passeu en el Beagle. Acceptam la convidada i juntament amb els alumnes de primer de primària del Col·legi de Sant Jordi pujam a bord. No és realment el Beagle, sinó el conegut vaixell d'època Rafael Verdera ambientat per a l'ocasió. I el capità Fitzroy és en realitat un dels membres de l'equip de l'Institut Oceanogràfic que han preparat aquesta activitat. La seva coordinadora ens explica el projecte Experimenta Darwin. Esta actividad la organiza el Instituto Español de Oceanografía y la Consellería de Innovación en este barco, que es el Rafael Verdera, y hemos escogido este barco un poco para recrear el ambiente del viaje que hizo Darwin, ¿no?, en el Beagle. Ya tengo una pregunta un poco difícil. Hemos escogido la figura de Darwin porque este año es muy especial, porque se cumplen 200 años de la obra de Darwin. A bord, totes les activitats estan preparades per als més petits. Després de la benvinguda del capità, escolten atentament un conte sobre Darwin. Esta historia que os voy a contar pasó de verdad. Pasó hace muchísimos años. Hace exactamente 200 años. A continuació, els alumnes es divideixen en 3 grups per a realitzar els tallers, on es treballen diversos aspectes de l'obra de Darwin i de la teoria de l'evolució. Tenemos 3 talleres y trabajamos distintos conceptos, como son el concepto de extinción. El concepto que se trabaja también es el concepto de que hace millones de años que en la Tierra había vida y cómo esos animales van cambiando. Un dels grups baixa al camarot per conèixer com treballava el científic en el seu viatge a bord del Beagle. ¿Alguien sabe algún animal de estos que se parezca a alguno de ahora? A ver, un pez. El pez. ¿Cuál? Allà construeixen un mural sobre l'evolució de les espècies. La rana, muy bien. Bueno, pues aquí vamos a hacer una cosa. ¿Veis estos cuadraditos que hay aquí? Sí. Pues estos faltan animales que ya no están, que se han extinguido, pero que nosotros vamos a colocar, ¿vale? Mentre, un altre grup és a coberta simulant la visita de Darwin a les Illes Galápagos. Nosotros lo que tenemos aquí son representadas 4 islas parecidas a las Galápagos. ¿Os acordáis que Clara os ha contado que había unos pájaros? És allà on van estudiar les peculiaritats dels pinsans. Observant les diferents formes dels seus becs, Darwin va concebre el principi de l'adaptació de les espècies al seu medi. ¿Y quién ha podido comer en la isla de los Hormigueros. hormigueros? Casi todos. El tercer grup està cercant fòssils, un altre element que va ser fonamental per al desenvolupament de la teoria de l'evolució. Lo que vamos a hacer es que nos vamos a imaginar que somos ayudantes de Charles Darwin y que tenemos que encontrar fósiles de la arena, ¿vale? Hemos visto algo... Cada vegada que en troben un, els infants han d'identificar de quin animal es tracta i a quina època va viure. Vamos por aquí. Son como unos escarabajos chiquititos, pero ¿se llamaban? ¿Cómo se llamaban? Trilobites. Vamos a buscarlo ahora en la línea del tiempo, ¿vale? Aquí está el trilobites. Perquè els infants de 6 i 7 anys puguin captar les idees bàsiques de l'obra de Darwin, ha estat fonamental la feina prèvia que han fet a l'escola i a la col·laboració de les famílies. I quin era? Són bonites. Ells ja, com que havien treballat amb seus pares, ja tenien una mica d'idea i ho vam explicar una mica com un conte, que va ser un científic que utilitzant només l'observació, la curiositat i pensant, sense internet, ni sense ordinadors, ni tots els mitjans dels que disposam ara, va ser capaç d'observar coses que ningú mai havia pensat. A ver, vamos a mirar bien. Qualsevol idea és bona per explicar conceptes a vegades massa complexos per als més petits, fins i tot la comparació amb els dibuixos de la televisió. Tots els nens coneixen els Pokémons evolucionen.
és a dir, canvien de forma. I qui són els que evolucionen? Els més forts, els que lluiten i aconsegueixen guanyar aquesta lluita. Llavors, aquesta comparació no és molt científica, però per nens de primer a mi m'ha servir perquè ho entenguessin una mica millor. Abans de finalitzar l'activitat, el capità s'acomiada del grup i entrega a tots els participants un passaport on queda constància de l'aventura que han viscut. Ja, n'hi ha per tot, no us preocupeu. Els infants també reben un joc de l'oca dedicat a l'evolució de les espècies. Passarem per damunt un dinosauri. I després d'un meteorit i hem de tornar arrere perquè m'hauran extingit. No podem abandonar el vaixell sense conèixer l'equip que ha fet possible aquesta original activitat. En esta actividad hemos participado un grupo de personas distintas. Por una parte hemos tenido una ilustradora, que es Aina Bonner, que es la que se ha encargado de hacer todas las ilustraciones del trabajo. Y luego hemos participado en los talleres 5 personas del Instituto Español de Oceanografía, que están aquí detrás. El capitán, que es Jean-Michel, que es un poco la figura que nos ha servido para organizar nuestros tiempos y para poner orden en el barco con los niños. Luego está Mariano, que Mariano y Alberto son los manitas del grupo y son los que se han encargado de hacer los cajones, las islas, pensar en los pájaros. Y también son los que llevan el taller de pájaros. Y luego tenemos a Clara, que es la creativa del grupo, que es la que ha pensado el cuentacuentos, la que también cuenta el cuento, ¿no? Y mantiene la atención de los niños y les dirige a las distintas actividades. Y también, yo misma, que soy la coordinadora y la que lleva la actividad del mecano, que es la actividad que se hacía en el camarote. Una vegada a terra, són els infants els que ens expliquen allò que els ha agradat més i el que han après. Desenterrats ossos. El quadre dels animals. T'ha agradat? Sí. I què és el que més t'ha agradat? Fes pico. I va descobrir els animals i moltes coses més. Desenterrar els ossos. I qui eren, Darwin? Un científic. Desenterrar fòssils i ossos. Recorda, l'activitat Experimenta Darwin està emmarcada a la Setmana de la Ciència i a la celebració de l'any Darwin. A bord del Rafael Verdera es recrearen les investigacions de Darwin en el seu viatge amb el Beagle. Centenars d'escolars de 6 a 8 anys realitzaren els tallers on es treballaven aspectes de la teoria de l'evolució adaptats als més petits. L'activitat estava organitzada per la Direcció General d'Innovació i l'Institut Espanyol d'Oceanografia.